El mar no sempre envolta la terra. De vegades, la terra envolta el mar. I en aquesta terra, a la comarca del Baix Aragó Casp, hi ha mar. Un mar de possibilitats, d'aventures i emocions per experimentar. El mar d'Aragó. 136 quilòmetres de costa fluvial. Una de les masses d'aigua més importants de l'interior d'Espanya. Situada a l'extrem est d'Aragó, a la província de Saragossa i limitant amb les d'Osca, Lleida i Tarragona, en aquesta comarca, terra i aigua estableixen un diàleg continuat. Una comarca per recórrer-la, per terra i per mar, a peu, amb cotxe o amb bicicleta. Per camins de gran recorregut, com el GR99, que tot seguint el curs de l'Ebre, des del naixement fins a la desembocadura, travessa la comarca. O per petits senders que amaguen racons veritablement especials, autèntiques joies de la naturalesa. Una d'aquestes joies és la Salada de Xiprana. Un espai natural protegit i refugi de xarxets, ànecs, gavines i altres aus. Una terra per perdre-s'hi, per anar sense pressa. Amb els ulls ben oberts i disposat a descobrir, a deixar-se sorprendre. Terra àrida i rica en aigua. Actual però també rica en història. La història dels seus pobles. Casp, Xiprana, Favara, Faió, Maella i Nonasp. Des de jaciments ibers i restes romanes, com el mausoleu de Favara o el de Miralpeix, el castell de Maella, el palau gòtic, avui casa consistorial de Nonasp, a la impressionant col·legiata de Santa Maria, a Casp, un dels temples gòtics més importants d'Aragó, o la Torre de Salamanca, creada com a lloc defensiu durant les guerres carlistes. Una història que és ben present als monuments i a l'art, i un art que expressa creença, religiositat, com el fragment de la Vera Creu de Crist, o el calze amb què es va celebrar la missa del compromís de Casp en aquesta col·legiata l'any 1412, i que va donar origen a l'època d'esplendor més gran de l'antic regne d'Aragó. Un mar per experimentar sensacions i emocions. I, evidentment, la pesca. El mar d'Aragó és un referent internacional i un dels indrets més importants de pesca a Europa. La fama d'aquesta gran massa d'aigua dolça com a centre de pesca creix i s'escampa pel món contínuament. El Baix Aragó Casp, una comarca rica en aigua, espais singulars, rutes, cultura, emocions, història i històries. La comarca del Baix Aragó Casp, del Mar d'Aragó, una terra amb un mar d'emocions que s'han de viure per experimentar l'interior.